Barcelona disposa de 21 sales d'estudi nocturnes perquè els joves puguin preparar els seus exàmens en un ambient tranquil. Tinc globals a la zona de batxillerat i bueno, aquí hi ha un àmbit d'estudi que més et concentres més que a casa i sol vinc a la nit perquè normalment pel dematí tinc escola. D'aquestes, 8 funcionen tot l'any i 13 obren només en època d'exàmens. Totes elles obren les seves portes de dilluns a divendres des de les 9 de la nit fins a la 1 de la matinada. I a més de ser un espai d'estudi, el que pretenen ser aquestes sales d'estudi són un lloc també per fer activitats fora del que és els horaris habituals i principalment el que fem aquí és grups de conversa en què la gent es reuneix i practica doncs, anglès, alemany... Aquest servei nocturn de les biblioteques i equipaments municipals està en marxa des de l'any 2002 i ofereix als estudiants un total de 1.270 punts d'estudi.